Molt bé, doncs comencem, si us sembla. Gràcies per assistir a aquesta roda de premsa en aquesta setmana una mica diferent de les altres, matinera, que té un doble objectiu. Un primer és inevitable, és una molt breu valoració molt breu perquè no creiem que mereixi gaires més comentaris. Sembla ser que és un preacord o el segon preacord de full de ruta d'alguns partits independentistes, però allò que per nosaltres és més interessant i més important és presentar-los unes iniciatives parlamentàries que ja hem presentat en el Parlament de Catalunya i que esperem que en els propers mesos puguin ser debatudes en el ple del Parlament, no? Per tant, d'alguna manera, el que avui volem fer és contraposar el nostre full de ruta. Mentre n'hi ha uns que el que fan és arribar a acords per continuar enganyant els catalans, com ja van enganyar amb la consulta del 9 de novembre, com ja van enganyar també amb les estructures d'estat, ara volen enganyar explicant als catalans que les eleccions que diuen que seran el 27 de setembre seran unes eleccions plebiscitàries, quan aquesta és una figura que no existeix, per tant és un nou engany. El 27 de setembre seran unes eleccions autonòmiques al Parlament de Catalunya, en el que els catalans el que triaran no serà si s'ha de canviar o no s'ha de canviar de país, sinó que el que triaran els catalans és si s'ha de canviar o no de govern. I els hi puc assegurar que el nostre objectiu serà demostrar als catalans que és necessari i imprescindible que hi hagi un canvi de govern a Catalunya. Altres perles d'aquest preacord del full de ruta és donar-se ja per guanyadors, anunciar que la propera legislatura redactaran una Constitució catalana i que en 18 mesos proclamaran la independència de Catalunya. No sé per què tenen tant interès en fer eleccions si ells les decisions, o referèndums, si ells les decisions ja les tenen preses. En definitiva, jo crec que el que passa és que amb tots aquests acords i amb tot aquest full de ruta estem convençuts que el que estan fent és ignorar un dels principis bàsics de la democràcia. I és que la democràcia serveix per canviar les lleis, no per ignorar les lleis. I el que estan fent amb aquest full de ruta és dir als catalans: ens volem carregar les lleis que no ens agraden i volem imposar un altre ordre, diferent. I això n'hi podran dir com vulguin, però de democràtic no en té absolutament res. Tenim més aviat la sensació de que aquest nou preacord, i com encara queda temps, doncs suposem que tindran encara oportunitat de fer molts més preacords, no és més que, una vegada més, una cortina de fum per tapar la incompetència del govern de la Generalitat davant de la situació econòmica que estem vivint i davant de la necessitat de dur a terme mesures per capgirar aquesta situació econòmica i que beneficiï als catalans. I no és més que una nova pastanaga que intenten posar també al davant per revifar un procés que tenim molt la sensació que està cansat de mentides, que està cansat d'enganys i que va de davallada de recolzament social. Davant d'aquesta situació i davant d'aquest procés, el Partit Popular de Catalunya posem la nostra tasca fent oposició constructiva en el Parlament de Catalunya, com els hi demostraré tot seguit,
el Partit Popular continua governant per la recuperació econòmica del conjunt de la societat espanyola com s'ha fet en els darrers anys, però també continuem treballant des de les institucions democràtiques per la recuperació, sí, però també per aturar aquests despropòsits del govern de la Generalitat. I ahir teníem l'exemple de l'eurodiputat del Partit Popular, Santi Fisas, i la resposta de la Comissió Europea en relació amb aquesta figura fantasma del representant permanent de la Generalitat de Catalunya davant de la Unió Europea. I això és el que ofereix el Partit Popular davant d'aquells que fan política des dels platós de televisió. Avui els volem presentar dues proposicions de llei que estan registrades ja i que estan en tràmit en el Parlament de Catalunya. N'hem presentat diverses més, que anirem presentant progressivament, però ens semblava oportú avui fer la presentació d'aquestes dues que estan estretament relacionades. Les dues fan referència a una cosa de la que el govern de la Generalitat, i particularment el conseller de la presidència, el mateix president, en fan gala d'una forma continuada, fan referència a la transparència i també fa referència a la corrupció. Les proposicions de llei que els presento el que pretenen és aprofundir en les mesures d'austeritat dels alts càrrecs i dels directius del sector públic de la Generalitat de Catalunya, i són dos, com els deia. Una és la modificació de la llei del règim d'incompatibilitats dels alts càrrecs al servei de la Generalitat, que és una llei de l'any 2005, i que regula precisament aquestes incompatibilitats. I en aquest sentit, tot i que des de l'any 2010 els alts càrrecs de la Generalitat han tingut retallades salarials i també moderació salarial, s'ha mantingut una figura de retribució que nosaltres no considerem adequada, que és la de compatibilitzar les retribucions d'aquests alts càrrecs amb la percepció de dietes, indemnitzacions i primes d'assistència a òrgans col·legiats dels quals se'n forma part precisament com a alt càrrec. I per tant no són tasques que vagin desvinculades del càrrec que s'exerceix. Per tant, el primer objectiu d'aquesta modificació legislativa és precisament establir la prohibició d'aquestes dobles percepcions. Ens hem entretingut, només els hi posaré un exemple, però creiem que la informació es pot anar localitzant i es pot anar observant a través de la web de la Generalitat, com per exemple, posaré només dos exemples perquè ens semblen peculiars, no? El Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat té 18 membres en el seu Consell d'Administració. Tots els 18 membres, tots són alts càrrecs de la Generalitat. Aquest Consell d'Administració es reuneix mensualment i les dietes per assistència en aquests Consells d'Administració són de 573 euros per reunió. I, òbviament, entre els membres d'aquest Consell d'Administració hi ha des de secretari del govern, secretaris generals de departaments, el mateix conseller, i aquest només és un exemple. 18 alts càrrecs que formen part d'aquest Consell d'Administració i que tenen aquesta percepció complementària a les seves retribucions. Ens ha cridat l'atenció també un cas d'una persona que darrerament ha tingut un cert protagonisme mediàtic, que durant l'any 2014 va exercir el càrrec de directora de l'Institut Català de l'Energia i que saben vostès que en aquests moments
va ser nomenada per decisió de Convergència i Unió i del Partit Socialista com a adjunta al director de l'Oficina Antifrau. Doncs resulta que la directora de l'Institut Català de l'Energia, a més de la seva retribució com a directora d'aquest institut, percebia dietes per assistir a les reunions del seu propi institut. S'imaginen vostès que, per exemple, el president de la Generalitat o els consellers percebessin dietes per assistir a les reunions del Consell de Govern? Doncs això és el que sembla que estava passant a l'Institut Català de l'Energia. La pròpia directora d'aquest organisme, que tenia una retribució com a directora d'aquest organisme, percebia dietes per assistir a les reunions d'aquest mateix organisme. Per tant, entenem que globalment cal posar ordre i cal establir una limitació clara en el que fa a les retribucions públiques i especialment a les retribucions dels alts càrrecs en aquest sentit. Un segon element que considerem rellevant de la modificació legislativa que presentem va més adreçat a intentar evitar casos de corrupció. Resultava paradoxal que en l'administració local, per exemple, els regidors, els càrrecs electes de l'administració local, tinguin una incompatibilitat a l'hora de treballar per la pròpia administració local. Directament o a través d'empreses participades o a través de familiars directes. Això no passa en l'administració de la Generalitat de Catalunya i crec que la majoria de catalans hem quedat bastant sorpresos de sentir en la comissió d'investigació sobre la corrupció o frau fiscal com se'ns ha dit reiteradament que no hi pot haver cap problema perquè els fills del president de la Generalitat poguessin acudir a contractes de la pròpia administració de la Generalitat o poguessin ser adjudicataris de serveis de la pròpia administració de la Generalitat. Doncs en aquest projecte de llei introduïm una limitació a que els alts càrrecs de la Generalitat, el conjunt d'alts càrrecs de la Generalitat, i per tant també del president o dels consellers, no poden tenir una participació significativa de cap empresa que tingui relacions contractuals amb les administracions públiques. Limitar la possibilitat de que persones vinculades directament als alts càrrecs de la Generalitat puguin tenir interessos en empreses o en entitats que tenen concessions o que tenen adjudicacions de l'administració de la Generalitat de Catalunya. Si m'ho permeten, fins i tot els hi podria dir que, tot i que ja fa uns mesos que hem estat treballant en aquestes proposicions de llei, aquesta mesura podria ser perfectament una conclusió avançada de la Comissió d'Investigació sobre la Corrupció i el Frau Fiscal. Segona proposició de llei. La segona proposició de llei està vinculada també en aquesta primera i té una certa relació, però hem optat per una proposició per una llei de nova redacció, que seria una llei sobre el personal directiu del sector públic de la Generalitat, sobre les empreses públiques, sobre les entitats públiques. I en aquest sentit el que pretén aquesta llei, aquest projecte de llei que proposem des del Partit Popular, des del grup parlamentari del Partit Popular català, és homogeneïtzar les retribucions en el sector públic. En aquests moments, tant l'administració de l'Estat com les administracions municipals tenen una classificació d'empreses públiques i d'entitats vinculades en el sector públic
I dintre d'aquesta classificació s'estableix un escalat retributiu, orientatiu, però un escalat retributiu que permet tenir una certa homogeneïtzació de les retribucions i dels costos públics en relació amb totes aquestes empreses que sovint s'escapen del control més directe o del control parlamentari de la pròpia administració o dels propis governs. I en aquest sentit la Generalitat no té aquesta classificació, no té aquesta homogeneïtzació i per tant ens trobem com directius de determinades empreses públiques tenen retribucions, doncs en algun cas, que superen a les del propi president de la Generalitat i, en canvi, no tenen aquesta, insisteixo, homogenització. És a dir, no hi ha un criteri homogeni a l'hora d'establir retribucions del sector públic. El que fem en aquesta llei és preveure una classificació d'empreses i entitats segons tot un seguit de criteris objectius, com per exemple el nombre de treballadors, com per exemple el volum d'activitat o la xifra de negoci, també del percentatge de finançament públic. Entenem que és diferent una entitat que es finança exclusivament amb recursos públics que una empresa que ho fa amb recursos privats, i d'un seguit de paràmetres que permetin una classificació de les empreses i entitats. I a partir d'aquesta classificació establir uns topalls de retribució dels càrrecs directius. I concretament posem un límit. I és un límit que està per sota, en aquests moments, de les retribucions dels consellers de la Generalitat. Posem un límit orientatiu, de 90.000 euros anuals. Això en les empreses de més gran dimensió. Però a partir d'aquesta classificació fem aquest escalat retributiu per tenir aquesta orientació. I després també fem una nova limitació, que és la limitació dels membres dels consells d'administració. Òbviament, si en els consells d'administració hi ha alts càrrecs de la Generalitat, ja tindrien la incompatibilitat de la percepció de dietes per part de l'altra llei que els he explicat, però si en aquests consells d'administració hi ha persones que no són alts càrrecs de la Generalitat, també creiem oportú limitar el nombre de membres que tinguin aquests consells d'administració, també per intentar limitar la despesa amb dietes i primes d'assistència que pugui tenir la convocatòria d'aquests consells d'administració o consells de govern o la denominació que tinguin en cadascun dels casos. Bé, aquestes són les dues iniciatives que els hem volgut presentar avui. Si teniu alguna pregunta. Aquestes lleis ja estan presentades, ja estan en tràmit. Quan tenen previst més o menys? Estan en tràmit. Sabeu que les lleis abans de que puguin ser dutes a debat en el ple del Parlament han de tenir o el vistiplau o el silenci del govern pel que fa a la seva tramitació i a les seves afectacions pressupostàries, que estem convençuts de que no pot tenir inconvenient perquè sempre s'introdueix aquell article o aquella disposició que diu que no tindrà efectes pressupostaris fins al següent exercici i, per tant, això és el que permet salvar la seva tramitació i, per tant, esperem que en les properes setmanes pugui ser inclòs en la llista de proposicions de llei susceptibles de ser debatudes en el ple. Sí, respecte al pla sobiranista, vostè argumentava que el que estan dient Convergència, Esquerra, de fet, els que han signat aquest full de ruta, és ens volem carregar les lleis que no els agraden per imposar un altre tipus de cosa i això de democràtic no té res. De què té? Vostè mateixa, la democràcia, un concepte fonamental de la democràcia és que les majories el que fan o el que permeten és canviar les lleis i canviar les lleis de forma democràtica. Intentar canviar les lleis seguint altres vies
doncs jo no sé, no m'atreveixo a posar-li un qualificatiu, però el que segur que no li posaria és de democràtic. La presidenta del PP català observava que aquest preacord, que ja està rubricat de fet, és inconstitucional. Quines són les mesures que prendrà el PP amb aquest preacord, si és que en prendrà alguna? Un preacord, i això aniria una mica també en la línia del que jo li he dit avui. Aquest preacord no és un compromís legislatiu, ni és un acord de govern, ni és un acte administratiu, ni sortirà publicat en cap diari oficial, ni tindrà absolutament cap mena d'efecte jurídic. Aquest preacord és, com li deia jo, un engany més, és una cortina de fum, és una pastanaga per intentar revifar aquest procés sobiranista que va de davallada. Per tant, difícilment sobre aquest preacord podem adoptar mesures jurídiques. Per tant, si no té cap tipus de validesa aquest acord, al PP suposo que no li preocupa aquest preacord. No és que ens preocupi o no ens preocupi, el que efectivament ens preocupa és que el principal partit del govern de la Generalitat i el principal partit en aquest moment de l'oposició de Catalunya vagin fent volar coloms sobre coses que estem convençuts de que no es poden dur a terme de forma democràtica i de forma legal i que vagin enganyant els ciutadans. Per tant, això és el que ens preocupa, que siguin els dos principals partits del Parlament de Catalunya els que facin això. Per això li dic que la nostra obsessió, i si m'ho permet serà obsessió, del nostre partit davant de la propera convocatòria d'eleccions autonòmiques no serà canviar de país, sinó serà explicar als catalans la necessitat de canviar de govern. Perquè estem cansats, i són molts els catalans que estan cansats d'aquest procés, que estan cansats d'aquest engany, i que vegin com les seves necessitats i les seves prioritats queden absolutament en un segon terme apartades de les prioritats de l'agenda política catalana. I si m'ho permet, aquests mateixos partits estan intentant convertir les eleccions municipals exactament en una prova pilot d'aquestes eleccions del 27 de setembre. I a les eleccions municipals els que esperen la gent dels pobles, els que esperem els veïns, és que els governs municipals s'encarreguin dels nostres problemes, s'encarreguin de l'enllumenat, s'encarreguin de les voreres, s'encarreguin de dinamitzar econòmicament les nostres ciutats perquè es puguin crear llocs de treball i no posar impediments a les empreses que volen generar llocs de treball i volen generar benestar. Aquestes han de ser les prioritats en unes eleccions municipals i aquestes estem convençuts que són les prioritats que els veïns i veïnes dels pobles de Catalunya esperen dels seus governants en les eleccions municipals. I els preocupa que aquest canvi de govern que esperen que hi hagi al setembre, que l'alternativa més forta, o almenys així ho diuen algunes enquestes, sigui Ciutadans en lloc del PP? A mi el que em preocupa de veritat és que siguem capaços de demostrar als catalans que no s'han de resignar a mantenir un govern independentista durant una temporada més. A mi el que em preocupa és que siguem capaços de demostrar als catalans i catalanes que hi ha alternatives possibles i que el Partit Popular és i vol ser una d'aquestes alternatives, sols o acompanyats, però volem ser una alternativa a qualsevol govern que pugui ser capaç de dur a la pròpia societat catalana el trencament amb l'ordenament jurídic, el trencament amb Espanya i el trencament amb Europa. Sobre la segona llei, que és per limitar, entre altres coses, limitar aquests 90.000 euros anuals, seria de sou als directius, diguem, de més alta consideració en empreses públiques o del sector públic, seria això? Sí. És a dir, hi ha un escalat que un directiu d'una empresa pública o d'una empresa vinculada a l'administració, diguem, amb capital públic, no pugui cobrar més de 90.000 euros. Això seria el topall? Aquest seria el topall. És a dir, I quina és la llei que reforma aquesta? No reforma cap, és una llei de nova redacció en la que s'estableix una classificació en 3 grups
evidentment estem oberts en el debat si es considera, i esperem que pugui ser considerada la seva tramitació com a proposició de llei, doncs el que pretén és una classificació que després pot ser susceptible de modificació. Preveiem una classificació amb 3 grups diferents en funció d'aquells paràmetres que li he comentat, i en aquest sentit preveure també 3 nivells retributius en funció de la categoria de cadascuna d'aquestes empreses. Després us repartiran els textos. Molt bé. Sí, no hi ha més en castellà, sisplau. Quina part? D'acord. Bien, en primer lugar, en relación a la hoja de ruta que presentaron ayer Convergencia y Esquerra Republicana, nosotros vemos y definimos este preacuerdo, segundo preacuerdo, como un nuevo engaño a los catalanes, de la misma altura que, por ejemplo, ya fue el engaño de la consulta o del referéndum de autodeterminación que se pretendía realizar el 9 de noviembre, o también de las famosas estructuras de Estado que pretendían construir ya en esta misma legislatura a partir de la Ley de Presupuestos de la Generalitat. Son nuevos engaños porque lo que se prevé en esta hoja de ruta son unas elecciones plebiscitarias que no existen. En todo caso, lo que habrá serán unas elecciones al Parlamento de Cataluña, en lo que los ciudadanos lo que escogerán no será si quieren cambiar o no quieren cambiar de país, sino que lo que podrán escoger será cambiar de gobierno. Y sin ninguna duda, nuestro partido apostará porque en las próximas elecciones autonómicas en Cataluña haya un cambio de gobierno. También en este preacuerdo prevén la declaración de la independencia de Cataluña en un plazo de 18 meses, y lo que sobre todo ignoran en esta hoja de ruta es que precisamente en democracia las leyes se cambian, no se vulneran, no se ignoran, y lo que demuestran o lo que pretenden demostrar a través de este preacuerdo es que lo que ellos quieren hacer es vulnerar las leyes democráticas, separar y dividir a los propios catalanes y separarnos de España y de Europa. Ante esta situación, el Partido Popular Catalán lo que queremos es seguir nuestra hoja de ruta, que es una hoja de ruta para sacar a Cataluña de la situación de crisis, para mejorar y para incidir en la recuperación económica y para generar mayor bienestar a la sociedad catalana. Pero paralelamente a esta tarea de oposición que realizamos desde el Partido Popular, también desde el Partido Popular de España se está incidiendo en la recuperación económica como objetivo prioritario, y también el Partido Popular, desde todas las instituciones en las que trabaja en este sentido, sacar a España de la situación de crisis, pero también evitar que los objetivos independentistas del gobierno de la Generalitat puedan prosperar, como vimos ayer a través de la iniciativa del eurodiputado Santi Fisas en relación al representante permanente de la Generalitat ante la Unión Europea, cargo que no ha sido reconocido por parte de la propia Comisión Europea. Como les decía, ante este escenario hemos presentado 2 proposiciones de ley. Una primera, que es una modificación de la ley del régimen de incompatibilidades de los altos cargos al servicio de la Generalitat de Cataluña. Es una ley que hace incidencia en la transparencia, aquello de lo que presume el Govern de la Generalitat, pero también hace incidencia sobre la corrupción. En primer lugar, lo que pretendemos con esta modificación legislativa es evitar los complementos retributivos de los altos cargos de la Generalitat de Cataluña. Especialmente aquellos complementos que son fruto
de su propio ejercicio de alto cargo. En este sentido, ponerles el ejemplo del Centro de Telecomunicaciones y Tecnologías de la Información de la Generalitat, que tiene un consejo formado por 18 miembros, que estos 18 miembros son todos ellos altos cargos del Govern de la Generalitat, entre los cuales encontramos al secretario de Presidencia, encontramos al mismo conseller de Empresa y Ocupación, encontramos secretarios generales de otros departamentos, y tienen una retribución por asistencia a las reuniones que son mensuales, y retribución o dietas que son de 573 euros. Por tanto, estos son complementos retributivos que, a nuestro entender, no tienen razón de ser, por cuanto se meritan por el ejercicio de una responsabilidad que ya tienen asumida como altos cargos de la Generalitat. Y también el segundo elemento, y en relación a temas de corrupción, es que ponemos en esta ley, preveemos que aparezca una incompatibilidad de todos los altos cargos, pero también de sus cónyuges, parejas o familiares directos, de participar en empresas que sean concesionarias o adjudicaciones de servicios por parte de las administraciones públicas. En este sentido, esta incompatibilidad que ya existe en el ámbito municipal no existe en el ámbito de la administración de la Generalitat. Y si hubiera existido, pues seguramente en las últimas semanas no hubiéramos oído en la Comisión de Investigación sobre la Corrupción y el Fraude Fiscal cómo se apelaba a ver si es que los hijos del presidente no podían trabajar para la administración de la Generalitat. Pues efectivamente, si legalmente pueden hacerlo, no habrá ningún inconveniente legal, pero sí que creemos que éticamente no parece razonable que familiares directos de altos cargos de la Generalitat puedan participar en empresas que son concesionarias o que son adjudicatarias de servicios públicos. Sí, perdón. Respecto al primer tema, antes señalaba que no era un compromiso legislativo el acuerdo por el plan soberanista este. Señalaba usted que no era un acuerdo legislativo, que no era un acuerdo de gobierno ni un acto administrativo, y que era un engaño, una cortina de humo para intentar reactivar. ¿Quiere que le diga esto? Sí, por favor. He saltado de una cosa a la otra sin... Sí. En relación al... Bueno, pues corto, pego y sigo. En relación al preacuerdo que firmaron ayer, Convergencia y Esquerra Republicana, es un acto, digamos que incluso privado, porque no es ni un acuerdo de gobierno, ni es un acto administrativo, ni hay absolutamente, ni saldrá publicado absolutamente en ningún diario oficial. Por lo tanto, forma parte de este engaño, forma parte de esta zanahoria que los partidos independentistas quieren volver a poner delante de la sociedad catalana para tapar seguramente sus incompetencias en el momento de gobernar y de dirigir la situación de los catalanes. ¿De acuerdo? ¿Necesitáis también sobre la segunda ley en castellano? ¿Sí? Venga. La segunda ley es una ley de nueva redacción, no es modificación de ninguna otra ley anterior, sino que es una ley de nueva redacción sobre el personal directivo del sector público. En este sentido, hemos podido observar cómo las retribuciones del sector público de la Generalitat de Cataluña son unas retribuciones muy heterogéneas, no hay un criterio fijo de cuáles deben ser las retribuciones en cada una de las empresas o entidades que forman parte del sector público de la Generalitat, y esto en la Generalitat es en la única administración en la que ocurre. Tanto en la administración del Estado como también en las administraciones municipales, las empresas y entidades que forman el sector público tienen una determinada clasificación, y en base a esa clasificación hay una cierta homogeneización de retribuciones. Y eso es lo que pretende esta ley sobre el personal directivo del sector público: homogeneizar las empresas y las entidades del sector público a través de una serie de parámetros, como puede ser de la financiación pública que tengan para su funcionamiento, del número de trabajadores, del volumen de actividad,
etc. Y a partir de esta clasificación, especificar unos criterios retributivos con el objetivo de que tengan un cierto tratamiento de homogeneidad, ¿no? Y en este sentido, para las empresas que tuvieran un más alto rango dentro de esta clasificación, estableceremos o proponemos establecer una retribución máxima de 90.000 euros anuales, que contrasta con el ejemplo de que actualmente nos encontramos con directivos de empresas públicas cuyas retribuciones superan incluso las retribuciones del propio president de la Generalitat. Suficient? Gràcies.